Anotin-se bé aquests dies. 12 i 13 de juny. Vila Casals serà el punt de trobada dels amants dels blogs d'internet, aprofitant l'esperit universal d'un penedesenc com el mestre Casals. La Penedesfera, doncs, ha escollit aquest lloc per celebrar la segona trobada amb els seus blocaires, que ja estan al voltant dels 450. Aquest portal, anomenat Penedesfera, ja té un any d'experiència i recull tot d'opinions de persones que tenen blogs, blocaires, de l'Alt i Baix Penedès, Garraf i Anoia. La trobada del juny a Vila Casals no només tindrà espectadors presencials, sinó que les ponències es transmetran en directe via internet. Els blocaires escriuen sobre qualsevol tema d'actualitat o no, i a la comarca ja en són uns quants els que opinen sobre temàtica penedesenca i que ara també formen part d'una mena de família que els uneix entre ells. El nou portal Penedesfera, creat fa un any, mostra què pensen els blocaires de l'Alt, Baix Penedès, Garraf i Anoia. La intenció és organitzar cada any una trobada per tots aquells aficionats a l'ampli món dels blogs i per aquest motiu el Vendrell, concretament Vila Casals, acollirà els propers 12 i 13 de juny les segones jornades de la Penedesfera. La veritat és que la idea és aquesta, que tingui molt més relleu i que els ponents que vinguin siguin tant del Penedès com de fora i que sobretot sigui útil doncs, per la gent d'aquí, del Vendrell, del Baix Penedès i qualsevol interessat en aquest món dels blogs, del que això que s'ha anomenat la web 2.0 i, en definitiva, doncs, la participació a la xarxa, no? Des de l'Ajuntament del Vendrell ja s'ha apuntat que transmetran en directe i via internet totes les ponències de la trobada per tal que des de casa i des de qualsevol punt del món es pugui intervenir en el debat. Un sistema que es farà possible gràcies a Televisió El Vendrell. Raül Buira ha afirmat la importància d'aquestes jornades en uns moments en què la xarxa d'internet té tanta presència social. Sí, animar tothom que estigui una mica interessat en el món d'internet, el món de les webs, el blog, de les noves tecnologies a la xarxa i totes les possibilitats que donen, d'acostar-s'hi, de participar, tant el divendres, que seran bàsicament ponències, com dissabte, que es faran tallers de tot tipus d'eines que es poden utilitzar a la xarxa, que sense cap vergonya ni recança, doncs, evidentment, s'acostin, que el que volem és el màxim de participació possible i que això arribi al màxim de gent possible. L'Institut d'Estudis Penedesencs s'ha implicat també en el portal de la Penedesfera. L'IEP té una nova secció de tecnologies de la informació i dona suport institucional a la Penedesfera, ja que creu que és una realitat que cal tenir molt en compte. L'Institut d'Estudis Penedesencs, com a institució, fes una mica de paraigua d'aquesta iniciativa particular, que neix de diferents persones particulars, però que ha adquirit ja un caràcter públic, com demostra doncs, el suport que tindrà per part de l'Ajuntament del Vendrell i per part de l'Institut d'Estudis Penedesencs. Però ens sembla que l'Institut no pot estar al marge d'una iniciativa que barreja el Penedès i que pretén no solament quedar-se al Penedès, sinó anar més enllà, no? Les segones jornades de la Penedesfera inclouran xerrades i tallers sobre les eines que ofereix la xarxa. Ja formen part d'aquesta xarxa de blogs al voltant de 460 membres. Entre altres, la Penedesfera també conté un mapa de tot el Penedès amb un marcador de cada població per saber què en diuen els blocaires d'aquell municipi.